i senyores, benvinguts al Centre Cultural de Banyeres. El grup de teatre Passats de Rosca presenta La Consellada, una comèdia sobre la política i els interessos propis. En breus moments donarà començ l'actuació. Diga. ¿Es ahí casa de la consellera Amparo? Sí, señora, diga. ¿Es usted? Senyora, em sent a dir veu de dona? Perdoni, és que soc jubilada
previsió. En la presó, Vaig allí de matí a les 9, que aquí la tindran. Que barbaritat. Pues així no és de l'horror. Vens a casa a descansar un poc del tràfic diari i el nostre fet de telefonista i d'informador municipal a cap moment. A veure, diga, Està tenint. vostè s'ha enganyat. Té que tocar al quartel de la Guàrdia Civil. Jo toco a casa del tinent alcalde Amparo Blasco. Està en casa. Ara no es pot posar, que ningú tot ha passat de la processó. Això precisament volia parlar. És que soc Matías, el president de la cofradia de Set Dolors. Del suspèn de la professó per culpa de la mitjana d'esta vesprà, volem saber quan es tornarà a fer i a quina hora. I per què no toca vostè a l'Ajuntament? Ja ho ha fet, i m'han dit que ho pregunti així. Qui és, Pepe? Mire, ara es posarà uno como president de una cofradia que pregunta... Qui és? Soc Matías, senyor Amparo, el president de Set Dolors. Voldríem saber quan es tornarà a fer la professó d'esta vesprà. Mire, Matías, no ho sabem encara perquè no s'hem reunit. Quan ho fem, dins de poc, ja redactem una nota per a fer-la pública. Tot volta a la setmana que ve. És per tindre temps a repintar la imatge que de l'àvia us ha corregut la pintura. Pues ja ho revisarem, Matías. Perdone, que adeu. Adeu. Que poca paciència que tenen. Diga, La funerària... però estem les 24 hores de guàrdia. Res. Uno que pregunta per la funerària. I què té de particular això? És que tu no t'has enganyat mai. Jo sí, però és que des de fa rato això és pitjor que la casa de socorro. La casa de socorro... Ai. Pues pregunten per la consellada de festes. Tu saps, no pregunten la consellada de I festes. d'urbanisme, parcs i jardins i de la tercera edat, ja no pots tindre més càrrecs i conselleries que les que tens. I què vols? Que ho tinga la posició a voltes que tu vas votar en contra del PIU. Pues t'enganyes. Jo en contra del PIU no tinc res. Però a favor tampoc. Simplement vaig votar en blanc. El vas abstendre, que això és el pitjor per a un país democràtic. Ja veus, preferiria que estigués en qualsevol partit opositor. Per lo menos sabia de qui veu coixetges. Pues mira, un poquet del dret, que quan jugava al futbol. En tu no es pot parlar en serio. Me vaig a fer saber que dins de poc vindran des del Comitè Permanent de PIU a fer una reunió. El del PIU així? Sí, de fer dos tràmits. Cada volta la fem en casa d'uno. I avui em toca a mi. Però des de quan feu aquesta reunió? Des d'avui que comencem. I com a secretària general que soc, tenia que pintar-me antes que ningú. No em pareix? Ah, sí, tu deus quedar bé. No tens solució, perquè el comportes pitjor que un xiquet. Pues sí, Amparo, em molesta que des del PIU vinguin a ma casa. Què pensaran els veïns? Demà ja s'aprova el poble, el comitè del PIU ha estat així. I què? És algo de mal que els membres directius del meu partit es reunisquen a prendre paper. No, però en l'Ajuntament, o en els locals propis. En ma casa no em sentes bé. Saps massa que jo dic a les presenta, que soc neutral i que tinc clients en Aliança Popular, en el Partit Socialista i en altres. Jo visc de tots ells i sempre dic que la meva dona és política, jo no. Això sí que està bé. Què fa? D'afrontes de mi? Això no, tant com afrontar-me no, però és que duen el PIU a casa, de certa manera m'involucres a mi també en aquesta reunió. Però tan important és el tema tractat. El tema no, els temes, millor dit. Volem fer una captació de gent, d'afiliats en gran escala. Total, que voleu fer un PIU més gran, no?
donar-li l'impuls que necessitem per a que tots mos coneguem i vinguem junt a nosaltres demanant pau, justícia i llibertat. Tots a la veu de Piu, Piu, Piu! Hola, com si foren pollets, acabem de ser l'home. Piu, igual que tu respecte. Tu mai mos podràs comprendre. Prou desgraciat és que eres un tristatge de segurs que sols vius per a fer pòlisses i omplir més la cartera de comissions. Què tens que dir de les meves comissions? Fins ara això ha sigut l'indret més per cantar en esta casa. I ha vingut molt bé. Perquè a mi faltava organitzar-me i per fi ho he aconseguit. Ara jo també tinc el meu sueldo de l'Ajuntament. Lo que gaste me guanye. Clar, s'ha posat el jornal que heu vingut. El que he volgut no. Lo just i normal per les hores que perdem en l'Ajuntament. Menys que els consellers d'altres pobles. Tinc en compte que antes soles eren consellers els que tenien diners. Els treballadors no podíem aspirar mai a un lloc de mando i responsabilitat com tenim ara. Tot això està molt bé, Amparo. Però tu mateixa ja en tens de mans gratis per a tindre aquesta conselleria. Sí, si has en casa les han cremat els crànios, les begònies, 1000 voltes per tindre-les tota la nit a l'intempèrie. Què ens en diu ell, Que te s'ha ofegat per regar només el rebut? I això que té que veure? Ser consellera de jardins no és anar jo en la manguera i les tisores regant i podant per ahí. Faltaria més. Entonces, què és? Dirigir, orientar i saber manar tot el que s'ha de fer. Sí, però tenint idea i no estan al front d'algo que mai ha sabut fer. El nostre càrrec és polític i no professional. Per això ja estan els jardiners, que són els que ho hacen. I d'urbanisme, què saps? Lo suficient per a procurar que s'arreglen els carrers poc a poc, perquè en el pressupost que tenim no n'hi ha per a res. Clar, si com veu heretat tantes necessitats i defectes. Ja ho pots dir, perquè els de Piu estem fent el que podem. Però si no mos ajuda el govern, no avançarem ni un pas. Mira, ja estan ahí els del Piu. Molt bé, encara es pot bé. Mira, ves tu a fer cafè, jo ho diré. Vostè perdone, senyor Amparo. Però visca la brevetat, i fa temps que vull vinc a parlar amb vostè. Ah, pues sentar-se un moment. Maria, em diuen... El meu fill Tonico, que acaba de llicenciar-ho de la Nilissa. Crec que la conec de vista, Maria. Què volia? Ai, doncs mire, senyor Amparo, primer que res, dir-li que en ma casa m'han votat tots al piu. El meu home, la meva sogra, la meva filla i jo. I el meu fill Tonico no va votar perquè estava en Canàries de soldat. Però jo canais també votava també. Que discussió! Moltes gràcies, Maria, però què vol? Ai, senyor Amparo, és que no sé com començar. Mare, vol que ho diga jo? No, que tu eres más animalot i segur que fiques a cullera. Però digue'm de què es tracta, dona. És cosa de l'Ajuntament. Calent. Des que vaya a ser, pues mire, sí, la veritat, es trata de un asunto de l'Ajuntament i de vostè també. I per què no ve allí en hores d'oficina? Ja hem anat 10 voltes. Sí que és veritat, sí. Hem anat una dotzena de voltes i no he pogut parlar mai amb vostè. 12 no, 10. Oi, 12. 10. Que tinc de ser el boquet, que de la puta. Mira, 10 brevetes, 10 minuts que fem, mare. Pues, mira, jo diria que eren 12. 10. Està bé, és igual. El cas és que han vingut i no han pogut parlar amb mi. Pues mire, no. Sempre té una cua com d'ací a la plaça. Per això he decidit vindre a sa casa per la vostra. No ho tinc com a normal.
en tractar assumptes de l'Ajuntament en ma casa. Però ja que estan així, vostè i el seu fill, diguen quin problema té. Yo puedo decir, madre, que si viene a casa la consellera, ella no la tendría. Pues estic així perquè s'ha suspès el professor. Ja ho sé, senyor Amparo. Mire, primer que res també, dir-li que estem molt contents de com ho porta tot el trio. Va ser entrar vostès i notar-se de seguida el canvi. Senyora Maria, que això del canvi és un eslògan dels socialistes. El lema del PIU és al sempre el bo que la democràcia vol. Això volia dir. És que com són tan pareguts els eslògans i sos... Pot dir-li d'una a què es deu la seva visita? Madre, ¿vos te lo diga yo? No, tu calla! Tu calla! Pues mire, senyor Amparo, jo la veritat és que voldria veure si podria emplear el meu fill de jardiner. És mal, Maria, però jo no puc fer res. En l'Ajuntament tots entren per oposició. A més, que ara no n'hi ha vacants de jardineria. Es lo madre, está que si de abusador, si yo, con esta mamá Nili, abusaba y agarraba el patio del cuartel, todo se sigue. ¿A que sí, madre? Això sí que és veritat. El meu fill és molt asseat. Fijes que li netejava les sabates al tenentament. Està bé, però això no és un quartel. Ni ha sabates de tinent per a netejar. Ai, pues a mi m'han dit que vostès tenen i que en l'Ajuntament hi ha més. Sí que es verdad, sí. Però vosaltres som tinent d'alcalde del municipi, no de l'exèrcit. Les sabates se les netegem vosaltres. Pues, No insistisca que no tenim res per ara. segons el meu home, que també volia vindre, vostès, el seu partit, va prometre 8.000 llocs de treball si guanyaven les eleccions. Will no, Will Mills. No, vivir. Will Mills. Ni una cosa ni l'altra. És que van prometre 800.000 llocs de treball va ser el PSOE. El PIU va dir en la campanya electoral que emplearia a 100 Benjota 100 homes entre la brigada d'obres i algunes dependències de l'Ajuntament. I quants n'han entrat? Pues ara mateix no ho sé, però crec que si no estan totes les places cobertes, faltaran ben poc. A mi m'han dit que el nebot de l'alcalde ha entrat d'ordenança i el cunyat del consellal de Sanitat l'han fet practicant de l'Ajuntament. N'hi ha tret això? Això diu, n'hi ha de això? Perquè hauran superat les proves que es farien en la convocatòria. Està bé, tinguin demà les 12 i veurem què es pot fer. Del matí o de la nit? Dona Maria, de migdia. No, com vostès treballen tant. Hola, así teniu el café i les pastetes que vos he preparat. Però, senyor Amparo, per què s'ha molestat? Que venir a casa la consellera quan el mes, al millor vos donen un empleo i damunt vos conviden a quedar. Però no havien de vindre del comitè del PIU. Nosaltres encara no som, però si fa falta s'apuntem. Això sí que és veritat. Si per entrar a treballar a l'Ajuntament fa falta fer-se el tracte del fill, el meu Tònico se'l fa de seguida. Escolti, el meu home, que era la missa de llana, venga el Carmen de la Falange de quan era jove. ¿Vostè creu que podria aprofitar per a fer algun apanyet? Però Maria, a qui se'n ve ara això del carnet de la Falange o lo de Santa Maria? No sap que estem en democràcia. Dona, jo ho dic perquè com és que està demanant en allò, ara ocupen llocs importants. En això, pues jo dic que a lo millor mos afavorisem. Molt bé, senyora. Ha pegat en el clau. Se m'amarga compte, I un cop molt! Així només van acabar les pastetes. I sobre el quin. Si el
que no ha tingut res de que veure en el poder. Pues el veterinari molt que presumisarà de viu. Fa 12 anys que era consellal de nit. Mare, ser consellal del dit, això què vol dir? Això eren uns polítics que no els votava ningú. Ara, pues ja està clar. Vinguem demà i veurem què Ara, s'ha anem con un bon insecto i poniendo. Escolta, senyor Pare, ¿vostè creu que si s'apuntem tota la família al viu hi ha una probabilitat d'ampliar el fitònico? Això dic jo. Hi ha una probabilitat que per a vosaltres, per al PIU, no necessite buscar cap influència. Som un partit democràtic. I si n'hi ha un lloc de faena en l'Ajuntament, hem de treballar i se guanya en les proves i exàmens. Ni amics, ni coneguts, ni parents, ni res per l'estil. Està bé, m'ha convençut. D'ara en avant gastaré Ariel. Vull dir, demà aniré a veure-la a la nena del córner. Que no, home, que no! Adéu, fins demà. Adéu. Cosa no fa, però si t'apuntes, t'ajudarà. Bé, tu em preguntaràs per què t'has cridat avui a ma casa, no? Doncs la veritat és que no tinc ni idea. Encara que si només fora per provar este diner, ja haguera valgut la pena vindre, perquè... Esta? Xipen. No, home, no. Bueno, pues tu diràs, és que tens algun malalt o m'has tirat professionalment, perquè saps que jo sempre m'has preparat resposta. No estem malalts, Julio, gràcies a Déu. Amparo disfruta de bona salut. Jo també. Meniscas. Pues jo necessite que tu m'aconselles. Consell d'amic i de professional de la medicina. Estic preocupat. Però, a veure què ens diu. Si no hi ha ningú malalt, ni tu estàs preocupat, quin és el problema? És que algo no funciona? És el que no té que funcionar. No sé, tu diràs. El refereix al funcionament de la funció. Em referís nassos. Has dit que parlaries clar. I estàs fent un embolic. No serà que no funciona el llit? Clar que funciona. Poques voltes, però funciona. Per què poques voltes? Per la faena que sempre té la meva dona. L'Ajuntament l'absorbeix quasi les 24 hores del dia. Matina, vela, se'n va de viatge i no para mai per casa. De seguir així, tenim flecs a tota la vida. Està clar que he de seguir la teva preocupació, veritat? Doncs sí, Julio, em preocupa la carrera política de la meva dona. Si no para, i ja és capaç de plegar a ministra. I que és inconvenient. Una dona ministra és tot un honor. No, pensa. Mira, en l'UCD ja vam tindre una. I en Anglaterra va estar la Thatcher. Pot ser un honor per a tu, que eres padrí, però per a mi, que soc casat i no soc polític, no necessito un honor. Des que va tot això dels partits, la casa ha perdut tota intimitat. Així es fan reunions del PIU, s'ensaien discursos, es crida per telèfon. Venen queixes tirant encara tot el que va prometre i no saber. I fins i tot anònims injuriosos per a la meva dona i per a mi. Per a tu també. Mira. Este és l'últim. Pepe, eres un calzone. La teva dona en el tiu i tu en la figuera. Com anar a la casa? Uno que t'apreci. Jo, i no m'ha de papa. I no saps qui pot haver escrit això? Però segur que algun socialista o l'Aliança Popular, com així que he dit sota, no entra res, estan fent. Però tens confiança en la teva dona? clar que ne tinc, home. Si no, com la deixaria anar jo mateix tantes voltes com va a fer visites als ministres? I amb qui va? No, home, dono per bo
volta del mes. Coño, Pepe! A veure si els anònims es queden curts. Que va, ixe piu no em preocupa. L'alcalde té 73 anys i m'ha encallat. La meva dona podria ser filla seva. Bueno, lleva de coñes y dime, ¿en qué tinc que ayudarte com a mi y com a metge? Pues, voldria que em digueres la fórmula per a que em pares deixar tot l'enredo que porta entre mans i tornar a ser aquella xica normal que treballava en el col·legi, ella en el seu i jo en el meu, que són els segurs. Era la Marta Feliç. Va ser clavar-se en el tio i trencar-se tota la vida poètica que tenia. Ara vens a casa. Ja està que no està. Si no ha arribat encara, prepara-hi el dinar. I la majoria de voltes dinem conserves o companatge, perquè no té temps ni per encendre el foc. I per què no aneu a dinar a un bar? Ja ho fem, però és que això és tot un pressupost. Entonces, qui fa tot lo de casa? Tenim una dona que té arrebossat tot a son poc, però ella ja m'ha ensenyat a posar en marxa la llavadora i altres coses. La veritat és que estic avorrit. Julio, ajuda'm. Bueno, deixa'm que fes. Cuidado. Paciencia, paciencia. Home, solució. De moment, l'única que veig seria que la teua dona tinguera un xiquet per a estar deslligats a casa, saps? O dos, Julio, dos. Deslligada. Home, això no es pot saber. Tu pots esperar uno. Després Déu dirà. Sí, seria una bona solució. Si jo ja l'havia pensat, però hi ha un gran inconvenient. Quin inconvenient. És que no carbureu ningú dels dos. Julio, això no es dubta, que tots estem forts i sants. De vista, Pepe, de vista. Lo que importa són els fets. I vosaltres porteu ja més de 10 anys casats i nanai de la Xina. És de veres, Julio, però saps per què? Perquè fugiu de tigres, no? No, no, ella. Ella és la que va començar dient que primer volia arreglar-se la cara. Després, quan ja estàvem un poc recuperats, en comptes de comprar un xiquet, es van comprar un rellotge. De Xina, fins les primeres eleccions, en què va començar a militar. I tu no ho has intentat alguna batalla, rei? Quan puc, Julio, quan puc. El que passa és que ella porta un control al màxim de les pastilles anti-baby i que no es queda embarassada ni a la de 3. És com si sembrares blat en el mar. No agarra. Ja està. Ja que ella té tanta fe i rigorositat en les pastilles, l'únic que tenim que fer és canviar-li les peraltes paregudes, però que només són aspirines. Què? Pues el xiquet no és més constipat. Que no, home, que és totalment inofensiu. Jo donaré les pastilles i tu me les canviaràs. Ella ni una tacam. Així no de fàcil. Això és com cosir i cantar. Para, optimista. Esta és la primera part del pla, que ve per el meu compte. Després ve la segona part, que això és cosa teua. Cosa meua. Home, tu diràs, Pepe, no vaig a fer-ho jo per tu. Tens que aprofitar qualsevol moment. El dia, la nit, després de sopar, després de dinar, en la siesta. Tot resumís, que tens que sembrar, Pepe. Tindré prou llavor, no? Pues mira, només per dir eres tu, mentre estaré un reconstituint que fa miracles. L'altre dia li vaig recetar a pegar el col·legi d'advocats i la seva dona, quan em diu pel carrer, sempre dona les gràcies. Diu que sóc el nostre senyor. Els metges són la remera. Els deuen tot. Ah, i a propòsit, saps què li s'ha ocorrit al consellal de Sanitat? Com tu saps, és el doctor Colomer. No, una genialitat. Pues pareix que sí. És una forma molt sutil de fer propaganda del partit. I en què consisteix? Pues mira, m'ho contava ahir el pare. Resulta que quan té que escoltar algú en l'estetoscopi, en comptes de dir que li diguen 33, demana que li diguen 20. Això no pot ser! Sí, home, que sí. Així anava mentalitzant el subconscient de tots els que es reconeix sense que es donen compte. I cosa rara, i els entesos, que va millor lo de 20 que lo de 33.
t'ho peguis. Van implantar una casa de socorro i un hospital. 2 dependències a càrrec de l'Ajuntament. Doncs, escolta, això és per a denunciar-ho al Col·legi de Metges de València. Mesclar la política amb la ciència és una aberració. Per tal de guanyar adeptes, són capaços de tot. Però és que diuen que és millor lo de Piu que lo de 3-3. Que és millor. Farem la prova. Lleva't la camisa i veuràs com això és mentida. Vinga, que no tinc tot el dia, Pepe. A tu passant a fer les mans. Podràs dir per les orelles. Digues, Piu. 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 Ai, senyor Pepe, però que està vostè malalt. Mira, esta es María, la dona que te hace el colo de casa. Así, el meu amic, el doctor Planelles, que estava provant un mètode nou d'ocultació aquí. Però de més estic bé, gràcies. Mare meua, m'havia assustat. I la senyoreta Amparo? Se n'ha anat a Catarroja a inaugurar un local per al viu d'allí. Pensava. Doncs mire, en el permís de vostè vaig a fer tot això perquè ahir no vaig poder vindre. I avui vaig un poc retrasat. Viu. Viu. Si este pla mos és bé, d'un tir mate dos pájaros. Separa la teva dona de la
vida política i tinc un fill, que la veritat sigui dita, i em fa il·lusió sempre. Estem entrant en edat, i això és cosa de joves. Brinde, Per què vas a brindar? el viu. El vivo, no sigues hipòcrita. Això és l'últim que tu faries. El que voldries tu és que desaparegueren del mapa polític. Pues ja veus, brinde per vosaltres. Pues no brindes molt fort. No siga cosa que mos dones encara més mal sort. Què et passa, Amparí? No t'esperava tan pronte. Que no és així tot al revés. I en bobos no es pot treballar. Què ha sigut, Tónico? El fill de Maria? No, ha sigut el delegat del partit que vam nombrar en Catarroja. Ha clavat la cullera. Ha clavat tota la coberteria, cullerots i tot. En compte de preparar un grup de gent en il·lusions polítiques, tu saps qui estaven en la inauguració del nou local del film? No tinc idea, Amparí. Tots els criadors de canalles, de peals i cagarreres de Catarroja i pobres del costat. Criadors de canaris. Clar, el món bobo, al parlar-li del fiu, va creure que eren una societat ornitològica i va citar a tots els aficionats a la cria de pardals. No, és que la veritat que hi ha unes sigles de partit que es presten a confusió. Quanta culpa! Dir fiu és igual que dir PSOE, AP, PC, UHR. Amparí, això no sé el que anota la tele. Tu ja entens el que vull dir. També, i què ha passat? Que quan he començat a parlar-los de les avantatges de pertenèixer al nostre partit, s'han posat a xiular-me i dir que estaven allí per els pardals i no per la política. Ja ho he fet. Aquí de tot està anant, que t'has de molt petit. Has de molt de dimensions, Què va, Amparí? Em sap mal que les coses no t'isquen bé. Al fi i al cap, tu eres la meva dona. Dis-me la veritat. Què passa a tu? No me senties Amparina quan festejàvem fa 10 anys. Des de que s'han casat, que em dius Amparo. L'any passat, el teu sant també t'ho vaig dir, és una felicitació. Està bé, Pepe, tu sabràs el que passa. Jo tinc faena. He de preparar un informe complet de lo que ha passat avui en Catarroja per a la reunió del comitè permanent del PIB. Si vols que t'ajude, Ho veig i no m'ho crec. Escolta, Valls, he saludat a Julio i m'ha dit que venia de Toreta. És que estàs malalt. i jo estic fent un bou. Que passava per baix aquí a saludar-nos. Ja feia temps que no ve. I t'ha reconegut. Sí, ja. Dic si t'has portat. Sí. Una vegada estava així, se'm posava la paratuixa i li he dit més de 20 voltes, pius. Ja tens anat de la llengua. Això ho va inventar el doctor Colomer, l'amic consellal de Sanitat, i encara està en període de prova. I què? I què? Que no està patentat. I ara, si Julio va tenir un operari, ho poden portar en el descobriment que això representa. No patisques que ara després li toque per telèfon i li dic que s'ho calli. I d'això del piu no diga ni piu. Sí, no quan seguida. I m'alegre que t'encontres bé. Escolta, ha vingut Maria? Qui, la bala? Ha sigut vora-la i no vora-la. Avui ha batit el rècord que tenien 2 minuts. T'has apanyat? Tant, ho ha fet tot en un momentet. Inclús nos ha passat el plomero a Julio i a mi, com si foren 2 candidats meus. Pues així encara queda pols. Ja li diré jo que no correrà tant i que ho passa tot més ben fet. Com que si tu estigueres en casa, això es faria tot més net que una patena. Jo no tinc temps, ja saps que a mi em falta. Ara l'informe, a la vesprada, preparar el nou pressupost d'urbanisme. Demà visita el governador per lo del llar del pensionista. No, si jo t'ho dia, perquè potser fent-lo de casa no faries tanta faena.
en l'Ajuntament i en el PIB, perquè m'agrada la política. A mi no va passar la granera i el plover de piso. Així n'estic i en ser més realitzat. Has de fer-me dinar? No tinc temps. Mira, anirem a casa al Pablo, que tinc ganes de menjar gazpachos i ara ens fan polvons. Si tu sapieres guisar... Què ganes tinc de que l'operació compra ara es posi en marxa. Encara que si li pega per no guisar, ja en vez de 9 mesos dinant i sopant en cada copo, perquè seria un pressupost. I serà un minut. Hombre, passa. L'escala, on te l'has deixat? Ahí fora, bota-la de tren. No, a veure este. Se la bici baix, me la poden portar. Que sí que fan cartels i és difícil que parle que la tiren a pau. No és precís que li digues tirant a la cabana, no, perquè em sembla que estic casat en un militar. Dir-li, consellada, ja està, ara la quitraré. Però no brute res en els potis de cola, Com que s'ha ocorrit pujar el foc, la brossa i tots els arreus? Ja li va dir que si no dice mai no poden furtar. Que sí que me tranquil, que totes les tardes que Campos del Pablo i algú me darrere de mi arrencant-lo. No serà que la coleixa no pega bé i cau bé? No pega bé, no pega bé, no pega bé. No, este es més bruto que una vez. Es capaz de zaperar el piso y de vayas. Concreto digo que no es per la cola, pero si tú sapegues bé, qui és el que te s'arrenca? Pues no ho sé, però quan faig tot el recorregut i tornen a recomençar, ja no queda cap pegat. Quan t'has donat compte? Pues quan he fet el primer recorregut i ho he fet 3 voltes. I com veig que la cosa no va bé, per això m'he donat parlar i va ser el dol. Que ha sigut el que m'ho vam anar a pegar. I es pot saber què és el que pegues per aquí? Sí, algo que sí. Oblidem el que diran i eixim-se tots de l'OTAN. Pues el recomana el PIBU. El PIB. És un partit molt actiu. Manifestem-se el dijous en contra d'anar al vol. Ja sé qui t'arrenca els cartells després de que tu t'apeguis. Qui? Que t'interessa? Eva, l'empresari de la plaça de Bou, que té preparat una novilla per al dijous, que és festa. Ha tocat algú? Però, Tonico, què fas tu així en els cartells i el pot de cola? L'escala també la du, està ahí el Posa la replany. gente. No, però ara res se pot fer, i no embruten res. A lo millor estan d'acord, el fill embruta i la mare neteja. A la seva ordre, senyora tinent alcalde de l'il·lustríssim Ajuntament de Vidichona. Anem al gra, Tonico. Per què no estàs pegant cartells com van quedar? Pues perquè a mesura que vaig pegant-lo, algú va tenir a mi arrancant-lo. I per què? Que llisga Tonico, el que diu el cartell. Oblidem el que diran i eixim-se tots de la OTAN. Pues el recomana el PIU. Piu! El PIU és un partit molt actiu. Manifestem-se el dijous en contra d'anar al vol. Has sentit? En comptes d'anar als bous i estan muntant la plaça a l'eixida del poble. Si ve veritat, sí. Això és un desastre. Mata treballant per el partit per a que facin una clava de mata com eixe. En eixe temps s'hem posat en contra a l'empresari que està plantant la plaça.
tots els aficionats als bous, que en Benissota són majoria. Mira per a on, per culpa d'aquest cartell, podríeu perdre les pròximes eleccions. Pero yo no tengo la culpa de ese, señor Amparo. Yo soy humano. Ja ho sé, Tonico, ja ho sé. El que ha redactat això és un enemic polític nostre. Algú infiltrat dins del partit. Yo no, yo puedo jurar. Pero faría todo lo que se me ofrece. Pues mira, vés a casa i demà parlem d'això. Y ya no me mes. No, per favor, el que pots fer és arrencar-me si encara en queda algun. Adiós, señor Amparo. Condús de l'escala, No siga cosa que em toqui tornar-me a mi. Ja haurà pogut fer això, és que no ho entenc. Però que no escolto d'aigua. Meu de què? Tu et veus aquí tampoc de tacte, No, jo què sé. Com eres la secretària del partit i m'han estat en l'Ajuntament. Això segur cosa delicada. El consellal de Cultura. Vam estar discutint com redactaríem el text. I al final van quedar que ells ho trauria dels dits. Va ser la lliça que li va dir als 12 i pico. Com que tant de poble. Però s'ho va traure dels dits, Ricardo. Vaig a quitar-lo. Que m'explique com se li va ocorrir eixa barbaritat. I a lo millor, el de la broxa gorda anava pegant-lo damunt del càntir del bou. No m'ho recordes que tinc ganes de plorar. Pues eixe no està en casa. I a Catarroja no he vingut tampoc. Deixa-ho passar. I no el facis de mala sang. Demà ja ho aclariràs quan vagis a l'Ajuntament. Ah, no. Això no m'ho dixe jo hasta que no estés culpable. Diga, El senyor Faust, impressora, sí, pero es que hoy no se vaya. soc Amparo Blasco, la consellera de Parcs i Jardins. Se'n recorda de mi? Sí, la que va anar a tallar els moreres que hi havia en el carrer. Ja, al carrer, que s'han pegat. Bé, senyor Faust, no li cride per res això. No, és que van tapar tots els trots que tenim davant de la imprenta, perquè vostè que a més consellava l'urbanisme, no? No, vull dir sí, però no li cride per res d'això. És sobre una faena d'impressió que li vam donar la setmana passada. Els cartells contra la OTAN, Exacte. Qui li va donar el text? el que li dona sempre, Ricardo, el consellal de Cultura. Així que ell va ser el que li va donar eixe final que diu manifestem-se el dijous en compte d'anar als bous. Dona, i ell m'ho va donar redactat un poc més fort. Més fort encara? Jo, que m'ha tocat també al piu, vaig creure convenient fer un xicotet de tot i repetir que allò era massa fort. Però què dia, per favor? Això que dia el text. Senyor Amaro, que no sé si tenc de repetir-li ara el que dia. Ja, jo que vaig prendre la llibertat de rectificar-ho, per el bé del seu partit, allò sonava molt mal. I el que posa vostè sona pitjor, incitant el poble a que no vagi als bous. Que mos poden mandar l'empresari. Qui s'ha creuat en la línia? És que tinc el telèfon que ha vingut. És el meu home que està sent un costat. M'ha llevat un pet de damunt. Com ja, que de Watergate, per ell. Per última volta, senyor Faust, què és el que dia el text que li va donar Ricardo? Ja que s'empenya un dia, i veurà com no tinc raó. Allò dic, manifestem-se el dijous i demostrem tindre. I demostrem tindre què? Per què no ho diu? I demostrem tindre què? Pues això, que no saben primar, lo que ponen les gallines, home. Ja està clar, senyor Faust. Gràcies per la informació que m'ha donat. Què? He fet bé de rectificar-ho? Sí, gràcies. Ja em semblava a mi que si Ricardo és un magista. Gràcies que l'imprendero ha exercit la censura, perquè entre el piu i afegir-lo a altre haguera sigut un cartell classificat S. Sí, Pepe, sí. Encara tenim que donar les gràcies a l'imprendedor.
sus defectes, malalties en general i angústies a no parar. Gràcies que passaves per així a saludar-nos, si no... Torno a dir-te que no tens que preocupar-te. A més, el motiu de la meva visita ha sigut més que res per despedir-me de vosaltres. Me'n vaig del poble. A on, Julio? A fer un curset de 5 o 6 mesos a Madrid. Vull especialitzar-me en un nou sistema de pau, en el qual, en lloc de sentir el dolor de la dona, el sentirà l'home. ¡Home, claro! No se va de ver. ¿Qué te asustarías? Que no, hombre, que no. Voy a perfeccionarme en lo que es el tema del leche y estrellas. Y si mostrar, demandaré una clase en el Hospital de la Fe de Valencia. Así que he dicho sempre ser un metge de poble. Tu creus que la meva dona no creurà en tot el que li has dit? Ja que es conviene ser les coses clares, que té que cuidar-se molt, reposar molt i, sobretot, res d'ajuntament. El mal és que després del seu amic, el consellal de Sanitat, El de Riu. del Riu són tots. Vull dir, el que ha morit el 33. Sí, que després d'ell li diu que està bona i sana. I ella, a l'Ajuntament i a los del partit. Escolta, Julio, dime, això que havia dit de que em porto tots, no serà de veres? Que no, home, que no. Això sí que més que res per donar-li mort. I que, poquet a poquet, perda ese deliri que té per ser colombiana. No ho has dit. Té verdader deliri. Doncs se li anirà, no patissis. Que Déu t'esculte, Julio. T'acompanyi? Em farem quan torna de Madrid? Mira. Sí. Si no es trenca la cosa, això està ben encantat. El canvi de les pastilles antivirus de les aspirines, un èxit total. A les 2 setmanes ja estava a comprar hora. S'ha de dir tot, si no se usa les de les aspirines. Así uno la cumple como un caballo. I aquesta idea que ha tingut Julio de que en du 2, ara sí que s'ho deixa. Sempre sentís. No, Julio. No, deixar-se barba. Son los socialistas. Y diuen que es complejo de timicho. Pues se la deixa perquè se va estudiar a Madrid. Ara s'acaba de despedir. Però per què per no s'ha de dir? No t'ha dit Julio que fer el reposo total. En casa lliure, em fa mal de cap. Estic millor, però si toca. I millor encara a l'Ajuntament. Pues sí, no dic per què negar-ho. M'estira més tot aquell tràfic que tindré que fer el sopar de la nit. Però això no passa, dono. Que jo, en el llibre de cuina que m'he comprat, m'apanyi de lo que més veig. Vols que m'acabant no fas una tortilleta de champinyons? Ai, no m'anomenin el dret de menjar, Pepe, que m'agarra agonia. Mira, porta'm una carpeta de frigideiro. Què vas, enretallat? A calfar-te el cap? Així no creus tu els metges? Per favor, Pepe, m'encontré bé i estic esperant un moment a altre a 2 companys consellers i alcalde. L'alcalde? El senyor Ramon? Sí, però estranya tant. No, per res, perquè això almenys està per a mostrar. L'altre dia el vaig veure pel carrer i el duien entre dos. Per això ve els 2 consellers. Anem a preparar el pleno de Déu. Tenim moltes coses que discutir i aprovar. Bueno, pues si és així, jo me n'aniré a veure si faig algun segur, Peri. Te'n vas perquè vols. A nosaltres no mos dones pena. Mira, si vols, fas de secretari. No, gràcies, no m'apeteix. Que llàstima que no hagi decidit polític com jo. Seríem un matrimoni ideal. Ideal del tu. Sí, mira el que diu així. Pepe, no facis això, quin susto m'has donat. En cartes al director, carta oberta a l'Ajuntament de Benitxota. Què està, en valencià? Claro, no? Si no, com podria llegir-la? Com a veí i contribuent de l'Ajuntament de Benitxota, dominat per la majoria del PIU, tinc que protestar per tots els impostos que s'han tret de la mànega des de que estan manant en el poble. Algun malababa, és que sempre n'hi ha. Amparo,
és que vosaltres, a més d'haver pujat tots els impostos, encara heu posat uns nous, que pa què? Nosaltres es vam fer càrrec d'un ajuntament a dalt. I ara com està? Però no és culpa nostra. És una situació heretada de la dictadura. Aquell mes se recaudava per pagar l'aigua i la recollida de braços. Sí, jo ho comprenc, però inventar-se l'impost de la roba que del balcó, això és passar-se. Perquè el que busquem en això no és cobrar-los, sinó que no es tenen en els balcons que tiren al carrer. Això fa molt lleig. I el de prendre la fresca a la porta, a l'estiu. Això segur, per a pagar els gastos de la brigada nocturna de policia que hem posat. Com n'hi ha tant de gamberro i van fent tanta animada per la nit, paguem aquest impost a canvi de la seguretat que tenim. I les contribucions especials que heu posat? Això està clar, home. Tant s'havien de pagar les faroles, bancs i tot el verd que hem plantat en els jardins públics. Està bé, Amparo. Vols que t'acabi la carta? Tinc igual. Qui la firma? Observador imparcial. Eixe és el de sempre. Un reaccionari que viu en el passat. I ja fa mesos que ens ataca fent cartetes als diaris. I d'imparcial res. Gasten a tiri pel diri, sobrepassant-se sempre del pressupost que aproven. Han plantat uns pins en el Parc Nou que l'han portat a Apòstol de Noruega. Amb ell n'igualegen les llibres de Torrent. I gasten sense vida en els dinars oficials que fan a les festes del poble. Segons s'ha sabut, l'últim dinar fet en casa Nòfol ha muntat a 200.000 pessetes. Para! No és necessari que passes avant. Eixe tio és un carca. I el que tenia que fer el diari és prohibir-li que escriguera eixes barbaritats. Però, Amparo, si estem en democràcia. Sí, però a la capa d'ella s'amaguen tots aquests ressentits que no estan d'acord en els ideals nostres. No serà algú d'Aliança o del PSOE que estan en l'oposició? No, perquè ells també venen a dinar-se. I bona caneta que tenen. Jo aniré. Serà el senyor Ramon i els altres companys. Passen, passen. Amparo estava esperant-los. Ai, Amparo, era el camí i sense ascensor. Pues no va pisar-se, que Tonico l'ha muntat al verd. Menut fitxatge va fer el riu en tu. Aprofites pa tot. Le creas el burro que fan els barres. Vamos a entender. Así, Tonico, aneu en cuidao. Cuidado que este no se me monta. Ai, que ganes tenia de pregar. I per què ha vingut? Demà jo he anat a l'Ajuntament, m'encontré millor. Ara senteu-se, Pero Pepe, espérame. Otra vez. Tengo que afectar al mercado, pujar a l'alcalde. Perquè us a Tonico. Perquè Ricardo tenia avui una reunió amb els mestres del grup escolar i jo soles... L'heu dut de muntacargue, Vol un bote d'àvia, senyor Ramon? No, gràcies, ja estic millor. Molt bé. Jo, a poc, soc un home, però si vaig a pressa, no puc. És que som ja massa vell per estos tràfics. Vostè és l'ànima del partit, senyor Ramon. Ningú millor per a dirigir-nos. Quan jo era jove, sí que era potent i fort del fill. En canvi, ara ha anat abaixant el número d'afiliats. En aquest temps, jo formava part de la plataforma democràtica que s'oposava al règim dictatorial que havia. Vostè ha fet massa per fill. Des dels 40 anys he sofrit presó i persecucions per ell. Per culpa del fill? Així on el veus, este home és un dels 3 fundadors del Partit Independent Unificat. El que queda, els altres, que són morts. Millorant el present. Aquell viu dels anys 50 sí que era gran i valent. Encara que clandestí. Ja, també seran. Tu calla, que no ho entens. No ho entenc ni poc. A mi m'ho dius. Ara no és ni sobre del present. Pepe,
La seva dona Amparo és la gran animadora del partit i gràcies a ella pot ser que torni a ser gran entrenador. Mira, senyor Ramon, no m'alegre gens que torni a créixer el piu a costa de la meva dona. No li feu cas, és que Pepe no és despolítica. Ell té que dir lo que sent. Per algo som del partit més democràtic que hi ha a Espanya. Pues encara que no vulga, avui per avui, la seva dona és la més preparada per a dirigir l'Ajuntament. L'Ajuntament? Compradora que està. Ma mare també. Ma mare, realmente con la señora Amparo sería la primera lanzadera que pudo haber. I no té la mare que se les guarde per a ella. Ja queda ara aquesta resposta fora de to. Calma, Amparo, calma. Lo que jo he dit és per si a cas no vist. Que per ara... Que per ara no tinc intenció. Sí, anem al gran i el peix passa volant. Has llegit la carteta que ens va posar en el diari de sempre? Sí, estava llegint la Pepe ara quan lo viu nosaltres. No feu cas d'aixes coses. A més, si som democràtics, hem d'acceptar la crítica. Això. Vos no sé rellotge de repetició. Calla, Tonito, o te vas tu també. No, por lo que de mí, me vaig a veure si m'he hecho un lío. Pepe, no molestes. És que a ell tot això no li agrada. No treballes molt, que estàs fluixa, Ja saps el que t'ha dit Julio, Adéu. Adéu. Tractem un assumpte en pregunta. Com a consellera, Quina? podria saber que els treballadors de Sud de València van tenir una empresa que encara té la paga de Nadal i les vacacions de l'any passat. Que han pensat en marcar-se la llum a la setmana que ve. Una altra tancada? Així una tancada per setmana. La setmana passada es tancaren els conductors i l'anterior la fàbrica de caixes i envasos. Sí, ja ho sé, però què hem de fer si ara està de nou de tancar-se l'Ajuntament? No és que està de moda, és que crida més l'atenció de l'opinió pública, és el que busca. I què has pensat fer? Presentar una moció en el pleno de demà en la que s'aprovi en caràcter d'urgència l'adquisició de 30 colxonetes i un centenar de mantes a càrrec de l'Ajuntament. Tot això per a què? Per a tots els que venen a tancar-se en els saló d'actes, és una vergonya que tinguin que dur-se el matalà i les mantes de casa. L'Ajuntament no és una pensió. Té raó Camila, senyor alcalde. Si l'Ajuntament adquireix aquestes mantes i aquestes colxonetes com a gasto general, estarem preparats per a totes les emergències d'aquest tipus que es presenten. Si heu de comprar colxons, per què no compreu també pijama? El vot de les coses Has tingut una gran idea, Camila. Electoralment, això serà molt poc per l'alcalde. Serem el primer ajuntament democràtic en prestar uns servicis i unes comoditats als treballadors en discòrdia amb la patronal. Pues seguís pensant que l'Ajuntament no és una fonda. I entonces, no pot agradar la veïna de pijames? Ai, Tonito, vols callar, per favor? No creu que això mos farà propaganda? La idea serà collida en simpatia dels treballadors. I què diran els patronos? Els patronos no poden dir res. Este servici hospitalari és per a tots els ciutadans. Ells també poden tancar-se quan tinguin necessitat o ganes de protestar per alguna cosa. L'Ajuntament és de tots. I què dirà l'oposició? Que diga lo que vulga. A l'hora de votar es doblen consellers. Ells ja saben que protestar és inútil. El poble mos ha votat a nosaltres i nosaltres fem el que vol el poble. Pues jo també soc del poble i a mi no em doneu. No pregunteu res? Per favor, Tonito, no nos amargues la reunió. Tu has vingut així a ajudar al senyor alcalde, però res més. És
descongellar som vosaltres. Jo he vingut així soles de Montatari. Ja està bé. S'aprova? S'aprova, s'aprova. S'apravo. Queda algun altre assumpte important? El de ròtols publicitaris de comerç i vendes, I de què es tracta? que estan llevant-los per no pagar l'augment establit. És que ha augmentat el 90%, tal volta ha sigut massa. Massa, massa. Si per ahir hi ha ajuntaments que han aplicat un 300% i no passa res, I què penses fer? es pot estudiar un impost de cada portal de tenda o comerç. I tal, la cançó de Vidal m'han posat un gran passar. I hi ha una escaparate ple de regals. Això és una sucursal d'un banc, Toñico, que estàs en l'horta, que no saps que ara més bancs donen de tot, en tant de fer un ingrés. Hem de fer canvis de nom de carrers. És un assumpte que estem allargant massa. ¿Es ahí el 1233 de Perichota? Sí, diga. ¿El señor alcalde? Sí, pero... Que se ponga, que es urgente. Un momento, por favor. Señor Ramón, por ejemplo, espera usted. Es uno que parla en castellà. Vull conèixer. I sabeu? No sé per què. Dígame. ¿El señor alcalde? Sí, yo soy. ¿Y quién es usted? A sus órdenes, señor alcalde. Soy el cabo García, de la Guardia Municipal. Venga inmediatamente a su casa, que se ha declarado un incendio en la serrería que hay en sus bajos. Pero no se entretenga. ¿Y es muy grande el fuego? Las llamas llegan al tejado. Venga enseguida, rápido. ¡Ay, señor! ¡Y sense asegurar! Pepe Orts, el marido de la concejala Amparo, hace seguros de incendios, señor alcalde. Lo tengo en cuenta. Voy enseguida hacia ahí. Algun final prop? Un vinagre. Que s'ha pegat foc en la serreria que va enviar baix de ma casa. Aquí està García, el cabo del municipal. Anem-se'n ràpid, no sé arribem a temps. Vol que vagin amb vostès? No, que tu estàs delicada i podries sentar-te mal. Trencava l'esquena, Toñico, que va Si me puedo meter ahí y después digo que me ha cargado yo a su alma. Tu no facis cas de lo que diga la gent a la carrera del senyor. Cuidado, Toñico, que portes a l'esquena a la màxima autoritat de Perichota. I m'agradaria morir de mort natural en el llit, que no de baix d'escala, saps? Estrany és tot això. El cabo García és de Sevilla i este no tenia accent andalús. Diga, ¿Eres tú, Amparí? qui tenia que ser? Com tenies la casa plena? Pues ja estic soles. Per això el cridava. T'encontres en ànim d'eixir a sopar per ahir i després al cine? No, no tinc ganes d'eixir de casa esta nit. Escolta, no t'has enterat del poc que n'hi ha a casa de l'alcalde? Foc? Doncs no sé res. Com allí hi ha una fusteria, s'hauran encès algunes borumballes. Què fa, no t'animes? T'he dit que no, Pepe. Està bé, dona, no sulfures. Compraré uns hojaldres de la sucreria de Grau. Enseguida estic ahí, Amparín. L'espero, cabo García. No me'n valgut comptes. Més de mig any fent cartes al director contra el PIB i
clavat la política en el cap i no n'hi ha manera de llevar-lo. I ara, en la situació que estic, menys encara. Crec que si en casa per presó serà una bona temporada. Señor Pepe, y ante la llevo olvida que estuvieron samanuts. Hola, algunos de bien. No, gràcies, Maria. Pots anar-se en Simó. Vale. Ah, Maria. Sí. Hi ha entrat més? Pues claro que sí. Ahí dice la habitación y dice en una camina polvos de talco y el manso bebé. Ay, escolta, no vol que li posi ni nada, que no falla, que jo no tinc pressa. Ja veuré jo si preparen un guisaet. Vale, pues, fins demà. Adeu. Adeu, Maria, gràcies. Diga. Pepe, soc Amparo. T'he cridat per a dir-te que avui no aniré a dinar. Què? Perquè ha sorgit un problema gros. L'alcalde ha presentat la dimissió. La dimissió? Sí, i anem a reunir-se l'executiva del PIU en caràcter d'urgència a veure què fem. S'ha de nombrar un alcalde nou. Espera que no el presentaràs tu, Amparo. Jo no m'ho presentaré. Però si el PIU ho creguera convenient, no tindria altre remei que creure el partit davant de tot. No, és que tu saps la meva situació sin casa, la faena que n'hi ha. Ja ho sé, Pepe, ja ho sé. Li direm a Maria que vinga també per la vesprà. A més, tu ara no tens res que fer. Pepe, estem omplint el paraigües antes de ploure. Això encara té que vindre. Adeu, Pepe, adeu! Ho tinguis de la mà, Amparo. Ho tinguis de la mà, que la meva dona la nomenen alcaldessa. La més gran alegria per a ella i el més gran disgust per a mi. Si antes estava tots els dies fora de casa, ara també estarà a les nits. En fi, què hem de fer? Són destins que tenim les persones. També haurem pogut aguantar un poc més el banyador senyor Ramon. Va. Qué ganas tenía de veure el Pepe. Un mes desde que me vas a anar a Madrid. El mateix dic, una carpeta i una crida de telèfon. La feina, Pepe, la feina. Escolta, acaba de veure la billeta d'Isidre així, que com acabava de detallar i no estaves en casa, per això ho he pujat. ¿Qué t'has fet? Chica para todo. Chica para todo y para lo que es presente. Mira, ahora soy niñera. No me recordaba que tenía una compra ahora. Y nada de ese que te espera verlo callar. Lo que pensaba, ya se despertaba. Estos tenen fam. Sí, Pepe, ens han mal revingut a l'hora de dinar. No, mateix, que ara els faig el biberó, es queden fregits a prou. I no serà que estan cagats? Estàs tu molt enterat. Estàs especialitzat en xiquets. No, Pepe, però jo què sé, amb això dels xiquets ja se sap que és menjar, cagar i dormir. I plorar. Estos son dos tenors en més d'un barranc. Escolta,
Però vist això que vaig dir de que em portava dos, ha sigut veritat. Vaya. Però allò que vas dir, que la notaria ella ve de casa, fracàs total. Ja està per un cap. Pero los 32 es con més crema. Deixem-los d'ahir per l'esqueleta. Mira, prepáranos un biberón que nos falta, no sé. I enseguida. Ya está la tranquilidad. Desde el primer día que se le agarren ellos de dos manetes, se van todos a ahogar. No, que ara resultarà que l'ells s'han ensenyat i tot. Deixem-los d'ahir un momentet mentre escolto el xac. La veritat és que estic meravellat, Pepe. Com es nota que saps triar? Va, però això no és res, si m'imagines com es canvia els draps. No, sí, m'ho imagine, que t'has fet tot un home de la casa. Les circumstàncies l'obliguen, Julio. Així no em veus, estic sense feina. Sí, faena. Anda, que que te donen estos angelets. No em referisc a eixa feina. Vull dir, a la que he fet sempre, a segurs. ¿No fue segurs? No, Ostres, pues mira, yo pensaba que eso de fer segurs era una ley segura. pues puc assegurar-te que el fer segurs no és tan segur, perquè no m'hi ha seguretat. Seguramente será, pero que yo ignoraba que lo de segurs no era tan seguro. Que sí que són segurs, perquè si no jo no m'he de fer segurs. Però has d'entendre que mai hi ha seguretat absoluta quan es tracta de fer segurs. Però tu que has vingut així, a parlar de segurs la veurem aquí. Nen, tu m'has portat a la conversa. Jo només t'he segur la correcta. Bueno, i com ha sigut això? Pues fa 2 mesos, l'Agència Central de València de Segurs Assegurats, RIF, Toca't els collons. Sí? i registrat d'interès públic la meva empresa des de que tenia 14 anys, i han fet una auditoria d'aixes que fan ara, I què? pues que tots els peixos gordos estan en la presó, i els peixets estem que en un cadellet ens podem usar. Com ha sigut això? Pues que s'ha descobert un desfalco que ara es diu forat, de 2.000 milions de pessetes, i encara estan escarbant per si hi ha alguna més. Vostès, quan cobrés d'ell? Jo, res, des del primer moment que ens van suspendre del preu jornal i també de la cartera de comissions, fins que s'aclarisca tot. Sí, Pepe, em sembla que s'ha passat. Si puc tirar-te una maneta, no sé, necessites diners o algo. Que no, tu, per l'amor de Déu, que no estem tan necessitats. A més, em paro cobra de l'Ajuntament. Ah, això volia dir que tindre els bessons no eres la gran eficient política. Al contrari, està més il·lusionat que mai. Entonces, qui fa tot lo de casa? Quasi tot jo, no és que no treballe. Jo cuido dels bessons, faig el dinar, escure, llave, planxe, faig els llits. Els llits? És que ara no ens llitem junts, la meva dona i jo. Te pots repetir la parella. I Maria, que va a la plaça, i feia una passeeta al piso i al poble. Ja ho adivini. La teua dona no dona un pal a l'aigua. Ella, res, sol en l'Ajuntament tot el dia. I si la fan alcaldessa, segur que s'han dormit al saló d'acte. Alcaldessa? És que ha dimitit fa un moment l'alcalde. Vam estar un poc feble, n'havien de 42. Ara estan fent una reunió d'urgència del 20. I el que debe que aquell... Home, jo què vols que em diga? Jo ja tinc l'any fet. Estic prenent gust a lo de casa. I si la fan alcaldessa, doncs cobrarà més. No, i espera, que com d'ací uns mesos s'aprova la nova llei, es farà la dueña absoluta del poble. Bueno, Pepe, jo me'n tinc que anar, que encara tinc que veure les negociis.
Pues ya sabes que estic així per a lo que vulguis. No, manera de que estigues millor. Esto segur que ja s'ha fet el beberó. Mira, ja se l'ha acabat tot. No deixa ni una boleta. I ara dormideix com a coses. Bueno, Pepe, salut per a criar-nos. I dona-li records a Amparo. I que tinga sort amb això de ser alcaldessa. Lo que Déu vull que el Muño t'acompanyi. Hasta la próxima. Ya quizá esto de los cuartos no siga con el que desperte. Tendré que ir a la sala. Sempre n'hi ha coses per escurar. Així no es para mai. Pepe, Pepe. No parles fort, que estic dormint. Jo soc, tu ven així. No esteu votant nou alcalde. Me'ls he deixat discutir. M'han dit clar que jo no podia ser alcaldessa. Per què? Perquè diuen que això seria desmereixer el piu, que és cosa d'homes. No fas cas, Amparo. Què més tindrien ells? Que tu fores alcaldessa. Tu, de consellada i va que xutar. Però és que dimitir de consellada. I és que no té carnet de piu davant dels seus nassos. Ja no soc res. Com que no eres res? Eres la meva dona, la mare dels meus fills. No pareix poc? Jo es referia al càrrec representatiu que tenia, a tota la labor que he fet durant tots estos anys. Ara, tot el trastos. Tota la culpa la té el traïdor ese de Ricardo. El del cartell de l'OTAN i el bo? Solapadament ha creat una camarilla que la polla. I com els altres són uns pelegues, m'han eliminat a mi. És fea sombra. Pues éreu prou amics. Amics, no m'ha pogut veure mai. Ha sigut sempre un envejós. No suportava que l'alcalde tinguera referències en mi. Deixa-los i consumant-se el comà. Has fet bé d'anar-te del partit. Pepe, si tu vull és fer la punyeta. Sabries, imbècil, qui sóc jo? Què s'ha de fer? Ajudar-me a crear un partit nou. Un partit nou? El Patal. Què? El Partit Democràtic d'Acció Ideal. Què et pareix? Ni pensar-ho! Ja he aguantat prou en el viu. Vols que comencem de nou en el Palau? El propòsit és que tots els partits on tu estigues tenen que tindre nom tal que volen. Faria una bona campanya electoral. Cartells explicatius. Molta gent mos votaria. Que no! Tu demanes plaça de nou en l'escola i jo buscaré fer-se una altra volta. Encara que siga d'enterrament, però de partits polítics, res. No t'enfades, Pepe, va. És de partits. Descansarem una temporada de política i serem un matrimoni normal i corrent. Ja estàs contenta? Soc l'home més feliç del món. Que ganes tenia de que vinguera este moment. Encara que Què de què? em preocupa la nostra situació actual, sense jornal i en 2 bessons, què tenim que fer sense feina? Què farem, Amparo? Formar part de la cadena i viure com tots. Del paro. Del paro? Sí, del paro. Cuando duerma con la soledad
romperé. Resistiré, erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Toda magia, cuando mi enemigo sea yo, cuando me apuñale la nostalgia y no reconozca ni mi voz, cuando me amenace la locura, cuando en mi moneda salga cruz, cuando el diablo pase la factura, por si alguna vez me faltas tú. Resistiré, erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré.